La regidora del PSC a Sant Joan de Vilatorrada i portaveu del PSC a Catalunya, Elia Tortolero, es va presentar aquest dissabte com a candidata del seu partit a l'alcaldia de Sant Joan de Vilatorrada. Davant prop d'un centenar de persones en un acte al Parc Catalunya, Tortolero va estar acompanyada per les alcaldesses de Badia del Vallès i de Sant Boi de Llobregat i per l'exalcalde de Manresa, Jordi Valls, que va conduir l'acte. En un primer moment es va anunciar la presència de la ministra Raquel Sánchez, però a darrera hora no hi va poder assistir per motius d'agenda. Sota l'eslògan Impulsem Sant Joan, Tortolero va repassar la feina feta com a regidora a l'Ajuntament de Sant Joan i va dir que si es presenta alcaldessa és perquè vol transformar el municipi, ajudar les famílies més vulnerables, fer un pavelló nou o reformar un Parc Catalunya, entre altres projectes, com atraure empreses per a crear llocs de treball o donar ajudes als comerciants. I perquè, segons va dir, es veu perfectament capaç de ser la primera alcaldessa del poble. Parlava el Jordi de lideratge. No? De lideratges dins de la política, però jo quan penso en lideratges, és veritat, no?, que jo sempre dic, les dones no hem d'estar a les llistes perquè s'hagin de fer llistes cremalleres. Les dones hem d'estar perquè les dones som la meitat del món. I per tant, no només volem ser-hi, sinó volem estar perquè som capaces de canviar moltes i moltes coses. No? I allà on hi ha alcaldesses, com és l'exemple d'elles dues, es poden transformar ciutats i es poden transformar municipis. Per això jo vull ser la primera alcaldessa de Sant Joan de Vilatorrada, perquè sé que puc liderar el projecte i que puc transformar el nostre municipi. L'acte va acabar amb un missatge gravat que va enviar la ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, que va lamentar no haver pogut ser present a l'acte i, a més, va donar tot el suport a la candidata i també va prometre que tornaria la visita a Sant Joan, que no havia pogut fer aquest mateix cap de setmana.